a punt per surfejar i gaudir del litoral barceloní. Amb motxilla descansant al vell mig de la plaça de Sant Felip Neri o sobrevolant la ciutat abans d'aterrar a l'aeroport del Prat. És la mirada d'una Barcelona en miniatura, a escala dels famosos clics que podem observar i seguir en aquest Instagram. Qui torna als anys d'infantesa és en Toti. Ha fotografiat força racons de la capital catalana i d'altres punts del món. La falera li ve del seu fill. Llavors, al començar a jugar amb ell i això, doncs, un dia em va sorgir la idea de començar a fer fotos i arrel d'aquí, doncs, mira, les vaig anar col·locant sobretot pel meu barri, que és Gràcia, i per Barcelona, i quan surto sempre en duc alguna a la butxaca i vaig fent fotos. S'ha convertit en un hobby, en una diversió. Reconeix que ha perdut la vergonya a còpia de fotografiar-ne més i més i s'agafa amb bon humor als comentaris de la gent quan el veuen acotat fent aquestes peculiars instantànies. En penja sovint i improvisa cada cop més Instagrams. Ja compta amb més de 2.000 seguidors. A mesura que vas fent fotos, vas agafant la proporció, és complicat sobretot perquè el tamany és molt petitó i ubicar-los en l'espai real. El més important és que no surti gent perquè llavors ja t'espai al plano com siguéssim. I després anar-los ubicant, doncs, en perspectiva, sobretot posar la càmera molt avall perquè la perspectiva surti com molt amunt i agafar els planos molt oberts. I a poc doncs, les fotos van sortint. Els clics han trepitjat la gespa del Camp Nou. En família han visitat el nou Mercat dels Encants, just després d'haver arribat amb la Renfe a l'estació de França. En Toti se les empesca totes per idear nous personatges, noves situacions i dona fe que uns reporters s'han apropat a Gràcia per entrevistar-lo.